Els mercats municipals de Viladecans es converteixen aquest cap de setmana en l'escenari d'un show cooking, amb productes de quilòmetre zero, on es realitzaran dues receptes senzilles amb la carbassa i el tomàquet com a principals protagonistes. La carbassa té un recorregut bastant gran i el tomàquet, doncs, tots sabem que el tomàquet el tenim durant tot l'any. Per tant, es poden fer diferents plats amb un producte que tenim a la nostra horta de Viladecans i, per tant, donar a conèixer el nostre producte i la nostra denominació. És important consumir producte de proximitat, primer perquè és un producte ric en propietats, és un producte fet aquí, i a banda amb l'aspecte econòmic doncs enfortim els vincles entre els pagesos, el comerç local i el consumidor. Divendres ha estat el torn del Mercat de la plaça Europa, on el president del Gremi d'Hostaleria, Domingo Morilla, ha preparat dues receptes amb l'ajuda del xef del restaurant La Carboneria. Dues receptes que estaran incluïdes al menú de Nadal i que es podrà veure a principis de desembre al web de Viladecans. Paisatge per un costat, per allò que es conrea, sostenibilitat pel que suposa econòmicament, salut perquè el que suposa pel nostre organisme productes d'aquest tipus que són sensacionals i a la vegada, per un altre costat, la part gastronòmica que jo crec que hi ha el compromís des del gremi i des dels establiments de la nostra ciutat. N'hi ha molt poca repercussió amb el medi ambient, són productes que tenen totes les qualitats perquè són de quilòmetre zero i això és el que és interessant. Dissabte al matí es repetirà la mateixa activitat amb la col·laboració del restaurant La Llesca. Dues activitats que s'emmarquen dins la Setmana de la Ciència.